És la casa centenària. L'únic que passa és que ha sigut remodelar diverses vegades, quant a la Pantanà. L'agricultor no ha pogut subsistir mai. Sempre ha sigut el pària de la societat. I això ha sigut així, el pobre, i continuarà sent. I hem estat molt independents, perquè l'hortelà sempre ha sigut molt independent, ha estat dins de la població, però a la voreta només. Érem els clàssics hortelans campesinos d'una població, però és que ara ja va desaparèixer moltes coses queden ja desarraigades ja per a la societat. Jo així, com tot ha sigut manufacturat per nosaltres, l'activitat ha sigut plena, dedicació plena, perquè no ens limitem a un horari, sinó a tot el que pugues, la persona, tot el que puga donar de si, és el que estem fent. Ara ha vingut la moda del cemento, que és un altre negoci per a uns quants, i sobretot per a moltes institucions governatives que han vist una font d'ingressos fabulosa. I entonces, caiga quien caiga i passa el que passa, estan molt implicats. Han tingut que contribuir en la totalitat de les nostres propietats al PAI. No ens han fet ninguna entrevista directa ni en l'urbanitzador ni el mateix Ajuntament. Així només han recibit notificacions i si estàs d'acord bé i si no, contenciós administratius. De moment ho tinc molt agre perquè tinc una filla que té 3 xiquets. Ja sap que una vivenda amb 3 xiquets dins, com tenen que cabre 2 jubilats més? Perquè mai esperàvem que el nostre fill fos així. Sempre creiem que a l'estar així tota una vida, la mateixa societat respectaria la propietat. No l'ha respectat. Però, segons el meu abogat, diu, no, és que per anar-te'n no te'n vas voluntàriament. En veritat, no, diu, voluntàriament no. Me'n vaig perquè m'obliguen. Diu, doncs, entonces, per obligar-te, tenen que portar una ordre judicial. Mentre no te la porten, tu estàs en el teu dret de negar-te. Si no, aguantaré el possible perquè jo tinc tota la collita que no me la indemnitzen. La pisonadora no pot aplegar fins ahí. No deu de plegar en una democràcia.